Els menors de 14 anys han estat els primers a trencar la imatge a la qual la societat s'ha acostumat 6 setmanes després d'estar tancats a casa. Els carrers deserts han donat pas a un cert relaxament del confinament, un primer pas cap al desconfinament que permet pensar en com s'ha de fer aquesta tornada a la normalitat. Davant el reclam de fer un desconfinament gradual i per territoris, tal com demanava l'Associació de Micropobles de Catalunya, a la comarca del Baix Camp i Priorat trobem visions diferenciades. D'una banda, Joaquim Calatayud considera que calen mesures globals per evitar que veïns de segones residències ho interpretin com una invitació a tornar als pobles, que comptin amb mesures més laxes. És evident que el desconfinament en municipis petits no té res a veure amb les grans ciutats, però també suposo que les autoritats, amb una visió global, a la que obrin una mica més l'aixeta als pobles petits, se poden trobar amb la problemàtica dels desplaçaments de segona residència i altra gent cap als municipis petits per poder estar ja desconfinats d'una manera o altra. Per tant, si la gent és tan eficient en aquest aspecte, ho veuria bé. Però tinc la sensació que si es donés el cas hi hauria una estampida de les grans ciutats cap als municipis petits. Una visió que no és compartida per Xavier Gràcia des del Priorat, qui assenyala que la idiosincràsia dels pobles prioratins podria permetre la tornada a la normalitat properament. Recorda que desconfinar ciutats com Barcelona no és el mateix que municipis com Gratallops o Capçanes. Ara bé, també apel·la a la responsabilitat individual per evitar que els pobles s'omplin de residents estacionals. No en tenim. Per això et dic que el que nosaltres apel·lem és la manca d'informació que té el ciutadà i el que hauríem de fer, instruir-lo, educar-lo molt més al que està succeint. Jo crec que al final és el que dona més garantia i el que és més eficaç. Sempre i quan hi ha gent de que doncs, bueno, no creu, no? Doncs aquests al final sí que han d'acabar creient doncs, amb les coses de seguretat. Però nosaltres entenem que si aquesta informació arribés més als ciutadans seria molt més factible. En el que sí coincideixen és en la manera com s'ha confinat el conjunt de la població. Tant per Calatayud com per Gràcia, el fet de confinar tota la ciutadania alhora ha permès a crear una consciència col·lectiva per evitar amb els majors. En aquesta línia estan d'acord en que el confinament global ha servit per donar exemple al conjunt del país.